Bé, jo considero que la Maria Aureli Campany era una gran, extraordinària comunicadora. Però jo no la vaig conèixer a la ràdio, la vaig conèixer a l'Editorial de la Terra, on va dirigir una col·lecció literària bastant interessant, no bastant, molt interessant, i que a més vaig compartir amb ella veïnatge, perquè ella vivia davant per davant al carrer Enric Granados, on jo encara he vist. Però és que a més la vaig retrobar també a l'època del feminisme més actiu a la ciutat de Barcelona, quan les Jornades Catalanes de la Dona, de la qual em va sorgir després un llibre, que crec que és d'obligada lectura per a tota aquella persona que encara avui, com jo mateixa, es confessa feminista. Però realment a la ràdio, la Maria Aurèlia, va ser un personatge extraordinari. I us diré per què. I és perquè ens va ajudar a crear un llenguatge nou, clar, directe. Veníem tots de la ràdio en castellà, pràcticament, tota la gent que vam aparèixer a Ràdio 4, i amb ella, que feia aquelles col·laboracions tan extraordinàries a temps obert en el programa de l'Enric Frigola i la Maria Matilde Almendros, va aconseguir crear Escola Radiofònica. Li va agradar tant el món de la ràdio que poc temps després va crear uns guionatges que alguns de vosaltres, no sé si el Carme hi vares participar, que es deia, era una petita història de Catalunya que es va dir Temps passat, notícia d'avui, que va tenir un èxit realment extraordinari. Vam recuperar la nostra història més passada amb la més pròxima i la present d'aquells moments. I la Maria Aurèlia es va demostrar una vegada més que no solament podia ser una gran escriptora, una gran dona, una gran política, sinó que, perquè va fer molt bona política a través de la Regidoria de Cultura, gràcies al seu amic Pasqual Maragall, doncs que també podia escriure guions radiofònics. I una anècdota de la qual no vaig ser protagonista jo, però que enllaça una miqueta amb el món de la ràdio i de la que em va ser protagonista la Rosa Maria Puigserra. Va venir a la ciutat de Barcelona la Chicholina, tothom més o menys se la recordarà, en aquells moments diputada a Itàlia. I l'havia de rebre en Pasqual, però en Pasqual en aquell moment no devia estar per aquestes històries, més o menys, i li van colomar la Maria Aurèlia Campany. La roda de la Chicholina. Aleshores a la Rosa Maria li van encomanar els de la ràdio que anés a fer un reporte, que anés a entrevistar la Maria Aurèlia a veure que havia anat l'entrevista. I la Maria Aurèlia, amb aquella seva sorna i amb aquella seva ironia que tan característica seva, li va dir: m'entrevisto amb multitud de personatges, amb gent superinteressant, i no em veniu a preguntar-me res. Avui ve la Chicholina i no us falta res per venir a preguntar-me ara a l'entrevista. Però bé, digue'm com ha anat l'entrevista. Ella ja va dir: oh, fantàstica. Diu, el primer que em va dir, diu, el que s'ha de fer és fer l'amor i no la guerra. La Maria Aurèlia Campany va respondre: totalment d'acord, fem això.